bon temps, una temperatura perfecta i un camp amb òptimes condicions per a la pràctica del golf van ser les constants en la celebració de la quarta prova del 50è Gran Premi de Catalunya de Golf, l'Hexagonal, al Club de Golf de Sant Cugat. Aquesta prova, organitzada per la Federació Catalana de Golf, es va disputar seguint la modalitat Stroke Play Handicap per equips. A Sant Cugat la victòria va ser per l'equip 35, que en la tercera jornada d'aquesta prova i competint únicament amb 3 jugadors va acabar en 215 cops. Els 70 cops de Juan Autran, els 71 de Joan Magrans i els 74 d'Antonio Manchón van ser suficients per lliurar la millor targeta conjunta al final de les jornades de joc que composaven la prova. L'equip guanyador a Sant Cugat puja a la 7a plaça de la General i encapçala la classificació del Premi Especial dels equips que no juguen el darrer dia de la prova. Els participants que van ser presents els 4 dies de joc que va durar la prova van rebre un obsequi per cortesia del Club de Golf Sant Cugat. L'equip 71, liderat per Ignasi Ibáñez, va aguantar els atacs dels seus perseguidors, mantenint el control i la primera posició de la classificació general de l'Hexagonal amb 892 cops. Encara queden 2 proves per disputar la 50a edició d'aquesta competició. Una al Reial Club de Golf de Cerdanya, durant el mes de maig, i una altra el proper mes de juny, al Reial Club de Golf del Prat. L'acte final de cloent de lliurament de premis d'aquesta edició tan especial de l'Hexagonal, que arriba a la seva 50a edició, es celebrarà el proper 17 de juny a les Caves Segura Viudes. Com en totes les proves oficials de la federació, van estar presents els patrocinadors i sponsors federatius: Adidas Golf TaylorMade, Segura Viudes, La Roca Village, Kizer Training, Coca-Cola, Aneto Natural i Dilmag.